L'Institut Català de les Dones és una institució del Govern de la Generalitat de Catalunya que té com a missió pensar, dissenyar i executar també i fer la coordinació de les polítiques públiques de dones i per la igualtat dels gèneres dins del Govern de la Generalitat. Justament l'any passat vam poder celebrar els 25 anys de història de funcionament de l'Institut Català de les Dones, que va ser creat l'any 1989 i es va vincular directament a la presidència de la Generalitat fins fa uns anys, que va passar a formar part del Departament de Benestar Social i Família. Tots aquests anys, sobretot el que s'ha aconseguit ha estat una visibilització de la institució, que ja és una institució de referència pel que fa a les polítiques públiques de dones i d'igualtat de gèneres a tot el país, a través d'un pla estratègic de polítiques de dones que s'extingeix enguany, aquest any 2015, i que ens ha permès una cosa molt important, que ha estat anar fent traspassar la perspectiva de gènere en tots els departaments de la Generalitat. El que fa especial l'Institut Català de les Dones és que és l'única institució que existeix al país amb aquest mandat del disseny i l'execució de les polítiques públiques de dones. Actualment, l'Institut Català de les Dones té 3 línies estratègiques principals. D'una, la més important, que és l'abordatge de la violència masclista i la lluita, per tant també l'atenció a les dones que en són víctimes, als seus entorns i la sensibilització i la prevenció. De l'altra, tot allò que fa referència a la situació de les dones en l'àmbit laboral, les carreres professionals, la igualtat d'oportunitats en l'àmbit laboral i en el treball, i també de l'altra banda la tercera, que és la visibilització i el reconeixement públic de les coses que fan les dones. La seu de l'Institut Català de les Dones està oberta, com no pot ser d'una altra manera, a tota la gent que ens vulgui visitar, però a la gent del barri d'una manera especial, sobretot perquè existeix hi ha en aquest edifici un centre de documentació que és un referent dins dels centres de documentació i el més important a Catalunya respecte a les dones, i per tant tot el que té a veure amb els assajos i les investigacions, la recerca, etc. Algunes de les associacions amb qui tenim una relació molt estreta i a més compartim el veïnatge també del barri són el Lloc de la Dona, per exemple, Dones en Diàleg, que és una associació de nova creació però que atén a dones migrades bàsicament en termes d'alfabetització i inserció laboral i social molt important, la Fundació Escó, per exemple, o la Fundació Surt, que són ja associacions o fundacions amb una llarguíssima trajectòria i també amb una llarguíssima vinculació de col·laboració amb l'Institut Català de les Dones. Potser aquest és un dels reptes que tenim de futur, d'un futur immediat, que és el de donar a conèixer més la institució a les pròpies dones, també les dones i els homes que viuen o que fan coses al Raval.